d'aigua i color. Llavors l'aquarel·la tradicionalment era la típica taca que cau sobre un paper i corre l'aigua i s'embrut, és complicat de dominar tècnicament. A partir d'aquí, aquarel·listes també cada vegada en queden menys, la gent que juga amb l'obra, olis, acrílics, mixtes, però aquarel·la així sola no n'hi ha gaires. Abans hi havia l'Associació d'Aquarel·listes de Catalunya, aglutinava un nombre increïble d'artistes, de tot Espanya, a més. I el paper, hi havia grans artistes de paper i extraordinaris. Ara això es va considerar mal considerar obra menor, es van començar a desprestigiar, a devaluar, però nosaltres hem pensat sempre que un paper té tota una màgia, tota una intenció, que fins i tot no té res a veure amb un oli o amb una peça que sigui molt més matèrica. Tema mira com em mira. Jo diria ara que m'aprenguen. És autodidacta, per començar no hi ha formació darrere acadèmica, no? És una experimentació darrere experimentació fins a arribar a aprendre a dibuixar, aprendre a treballar el color, aprendre a treballar la llum, les transparències i jugar amb temes. Per tant, això és curiós. Això hem vist artistes que han fet trajectòries extraordinàries amb una gran formació acadèmica i artistes que han fet trajectòries extraordinàries sense formació acadèmica. Únic i exclusivament amb la seva inquietud, amb les seves ganes d'experimentar, de provar, d'investigar, d'arribar fins a on volen, no? I aquesta inquietud els ha fet avançar moltíssim. Per tant, sí, la formació, entesa com sempre l'hem entesa i com és important, però en el cas del món de l'art tampoc és un requisit indispensable perquè un artista pugui tenir una trajectòria extraordinària sent autodidacta. Està ple de noms en tots els àmbits del món de l'art. L'aquarel·la complicada de dominar l'aigua, de dominar el color, que no s'escapi, que la taca no surti fora del dibuix. Això ha fet que molts artistes l'hagin deixat d'un costat i no l'hagin volgut continuar. Hagin saltat al món de l'oli perquè és més controlable, o de l'acrílic, o d'altres materials que controlen molt més tot el procés. L'aquarel·la té altres coses que és ràpida. L'aquarel·la taca, taca, seca i allà queda. Per tant, a l'artista li permet avançar el quadre i experimentar molt més ràpidament que amb un altre material bàsic. Llavors hi ha artistes que, com per exemple, ho comentàvem amb ell, que no poden aguantar un procés lent d'elaboració d'un quadre, sinó que necessiten començar el quadre i avançar, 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 avançar. I que el quadre vegin que es va construint, que el van fent, no? I que el color no està aquí, que puguin saltar d'un a l'altre sense que hagin d'esperar tot un procés de secat, etc. I això fa que després l'obra també pugui tenir moltes vegades una frescor, perquè dura poc. És una obra d'una intenció que comença i acaba. Moltes vegades comença un tall d'un quadre, un dibuix, el comencen i l'acaben. I això fa que sigui molt més gratificant si el que busques és això. En el cas teu, quan tu comences la peça, què? Jo pinto aquarel·les per una qüestió natural. Per una? Qüestió natural, perquè a mi sento gust. Vull dir, podria haver fet altres coses, ho haig decidit jo, ballar el meu caràcter. Vull dir, el que deies abans, que n'hem parlat, vull dir, jo soy incapaç de pintar un oli i vull avançar i que no em deixa bé, no està sec. Jo a casa tinc el cabellet i tinc un secador de cabell, que no faig servir per mi, però si fos quadres, jo tinc enllocat allà i està important com els pinzells. Jo estic pintant i agafo el secador per poder continuar. A secar i sí. Una cosa és que jo deixi de pintar perquè estic cansat. Hòstia, avui he treballat molt, estava a gust, he anat fent hores, i dic, paro. Però és que jo no puc pintar una peça perquè em diu, no, estic molt desesperat, no sé quan. Jo això no podia, pel meu caràcter era impossible. El que ara em sentia a gust, el que em va costar més va ser la intensitat de color, perquè estava acostumat amb els referents catalans i espanyols, que era molt diluït. Però vaig descobrir els pintors americans que tenen molta més intensitat, jo els vaig copiar amb aquest tema, tècnicament, com a treballar menys aigua, treballo sempre en sec, no treballo mai en humit, en el fons, perquè es feia molt. Què vol dir això? Que jo quan pinto una pinzellada és com escriure sobre un paper, però escriure sobre un paper està sec. Doncs els pintors treballaven amb el paper humit, amb una capa d'aigua o d'un altre color, sobreposat amb l'altre, jo no. Jo treballo en sec, com fan molts pintors americans, amb alguns quadres bastant elaborats, que no són d'una sessió, que es feien més la pintura d'aquí, que eren més quadres d'una sessió, hi havia quadres que
Tinc un roser de metro per metro, vaig xatar un mes i mig a fer una aquarel·la. Però bé, vull dir que ara estic fent les càmeres fotogràfiques que... Les primeres que les vaig veure va ser casa una amiga meva, pintora de Barcelona, i em va encantar. Dic, ostres, això pintar-se estaria bé. Però treballava en una marca anglesa de pintures que no em permetia fer això. I ara estic presentant el primer cop que ensenyo les càmeres, que us conèixer feia servir aquesta marca, i que feia servir jo, em deixava molt diluït, no tenia força, la pinzellada s'emmarcava molt, i fa 4 dies vam treure el negre de Marte, que es diu negre de Mar, i vaig dir, ja proveu-ho, veig si ho salvem. I vaig provar-ho i, bueno, ara m'he tornat boig, perquè em sembla que porto un mes i mig, un mes pinto coses en negre. No passa res, m'ho estic passant molt bé. Vull dir, les càmeres i bé són coses metàl·liques, que sempre he estat fent coses en metàl·lic, que també van deixar relació poder amb els rellotges, que també tenen coses metàl·liques. Després hi ha la part de la Coca-Cola, que comentàvem abans que la Coca-Cola és el vermell, que és el que m'agrada més. De vermell tenia part... Bueno, he fet exposicions que tot era vermell. Vull dir que vendre un quadre tenia mèrit perquè quasi estàvem tots els quadres iguals. Però bueno, jo ara vaig variant una mica. Vaig fent aquests negres, m'hi sento gust. Fa molt poc, fa 2 mesos, vaig haver d'anar a internet a comprar càmeres. També m'ho vaig passar molt bé buscant, fent el xafarder. I mira, jo hi ha una cosa que m'agrada molt, que després de 30 anys d'estar fent-ho, encara hi ha dies que pujo a les nits a veure els quadres. I m'ho quedo allà abans d'acabar amb el futbol o qualsevol cosa, i abans d'anar a dormir pujo dalt a l'estudi, engego la llum i em quedo 20 minuts allà mirant el quadre. I doncs, mira, m'ho passo bé. I és gratis, perquè ho faig. No em costa un lloc, això. Bé, les obres parlen del com sempre, i per acabar, les obres parlen dels artistes, ells el que fan ells, al final el testimoni de la seva feina està aquí, i aquest any, que vam començar l'any passat, i aquest any voleu continuar fent-ho també, estem intentant lograr que cada artista s'acostumi a posar-se una càmera a darrere i a filmar-se com pinta.